En aquesta ocasió anem a explicar-vos com insertar un qüestionari en la plataforma, ja que el qüestionari té moltíssimes opcions i té moltíssimes preguntes per afegir. Primer farem la introducció del qüestionari, que és molt senzilla, és molt semblant a la tasca, i després anirem fent una descripció d'algunes de les preguntes per a que vegeu aquelles que són més complicades, n'hi ha que són molt senzilles, per la qual cosa les podeu anar integrant vosaltres sense dificultat, i altres que n'hi ha que mirar una miqueta més de tranquil·litat, per tant, així farem una xicoteta d'explicació. Com sempre, activar edició, activem l'edició de la plataforma i així tenim afegir una activitat o recurs. De totes les activitats que n'hi ha així, anem a triar l'activitat de qüestionari i afegim el qüestionari. La mateixa pantalla que teníem en la tasca tenim en el qüestionari, o molt semblant, simplement posar qüestionari de prova, la descripció del qüestionari, preguntes sobre el tema, per exemple, i com sempre mostrar la descripció a la pàgina del curs que ho havíem comentat abans, i si voleu li posem una imatge per a que quedi més xulo. Anem a posar-li la imatge de punt, igual que abans. Ja tenim el qüestionari creat. Els paràmetres generals, com ja havíem comentat, són molt semblants al de la tasca. La temporalització és exactament igual que les de la tasca. Convé que mireu amb tranquil·litat i que aneu provant i que aneu experimentant les diferents opcions que n'hi ha. Normalment són molt senzills i s'entenen només llegint-los, però jo em quedaria amb la configuració dels paràmetres generals, la temporalització, i li posaria la qualificació. La qualificació el mateix. Necessitem la qualificació per aprovar, simplement hem de posar la nota per aprovar, que seria un 5, i el número d'intents. Depenent dels intents que afegim en el qüestionari, podem activar o desactivar una sèrie de pestanyes. Si posa un intent, com vegeu, es desactiva aquest mètode de qualificació, perquè ja que només tinc un intent, seria l'intent fet el que em donaria la qualificació, i si posara 4 intents, per exemple, que tinguin 4 intents per a fer-la, podria triar quines opcions de qualificació, si la més alta, si la mitjana, si que compte només el primer intent o que compte el darrer intent. Aleshores, tots aquests paràmetres que hi ha així són paràmetres que hauríeu d'investigar vosaltres amb tranquil·litat i que no farà falta que expliquem, perquè si no es faria això molt llarg. Guardem els canvis i tornem al curs, i com vegem ja tenim així el qüestionari de prova. En els següents videotutorials us explicarem algunes qüestions o algunes preguntes que podem afegir al qüestionari. Fins així aquest videotutorial, ens veiem en breu.